All your people downstairs, they waiting. Feel great. You ready? Are you ready? Hello? I'm here for the finals. It's the finals. Welcome. Welcome. Welcome, what should I say? Welcome back. Tonight, We're celebrating the moment that we worked for all year. At the center of it are two exceptional. this is going to be good. Què tal, amics del canal? Tornem a estar aquí. Aquesta vegada ja ha acabat el quart partit d'aquestes finals, una altra copa a Dallas, a l'American Airlines Center. Més de 20.000 espectadors han pogut presenciar en viu aquest partidàs, que hem vist molts altres milions a tot el món en directe per televisió, i us expliquem ràpidament. Ha sigut un partit molt diferent, com veieu que el marcador 122-84, una pallissa escandalosa de l'equip de Texas. Els de Jason Kidd s'han imposat i de seguida us ensenyo ja el lead tracker com han anat pujant, a excepció dels 3-4 primers minuts on ha aguantat una miqueta Boston. Pràcticament el desencert en el triple, que ja es va produir també en el partit anterior, ha estat aquesta vegada condemnant a l'equip de Massachusetts, que no ha pogut fer gaire cosa. Ha començat molt fort Irving i Doncic anotant, ja portaven 22 punts en el primer quart entre tots dos, i vull destacar aquest home que us mostro amb aquesta joia tan espectacular que ha demostrat, amb els cabells llargs al vent, Dereck Lively, segon, el jove jugador de 20 anyets, el pivot reserva, que avui ha acabat jugant 22,20 minuts i ha estat molt bé. Ha fet 11 punts, però sobretot ha agafat 12 rebots en un partit molt destacable. Al final, els punts dintre de la zona de l'equip de Dallas han sigut fonamentals i s'han mostrat molt superiors tant en rebot com en defensa, i després de seguida us ho passo a analitzar. Més enllà d'aquesta situació del propi Dereck Lively, del qual vull destacar aquí que ha fet unes declaracions a les quals li dedicava aquest gran resultat i aquests triples que fins i tot ha notat a la seva mare, vull destacar que la unió d'aquests dos homes, Kyrie Irving i Luka Doncic, que aquí s'abracen, ha estat fonamental. Al final, Luka Doncic l'altre dia va perdre una miqueta els papers a l'últim quart quan el van eliminar. Avui s'ha mostrat més tranquil i aquesta col·laboració entre ells ha sigut molt important. Hi ha hagut una participació activa de molts suplents, no només els que ja dèiem, com Dereck Lively, fonamental, sinó vull destacar en el perímetre un ex-blaugrana, Dante Exum, que també havia passat pel Partizan de Belgrad, que ha fet un molt bon partit. També homes com Josh Green, hi han aportat força. També vull destacar a PJ Washington, que tot i que és titular és un home que també és necessària la seva aportació, i tot plegat això ha fet que els Boston Celtics avui ja no hi creiessin tant i es veiessin mica en mica desenganxats d'aquest partit, que no ha tingut història. Com veieu aquí, quart per quart us mostro, més 13 al primer quart, més 13 al segon quart, més 6 al tercer quart i més 6 al quart quart. Això ha fet una autèntica pallissa. Han arribat a assolir 48 punts de diferència en aquest quart període els Mavericks, i clar, la diferència era tan gran que al final han tingut que entrar no només els reserves de la primera unitat, diguéssim, de la segona unitat, sinó la tercera unitat, podríem dir, els reserves dels reserves, i han acabat jugant molts minuts. Avui us mostro aquí, sorprenentment, l'aportació, i han jugat homes com Nehemias Queta, Jordan Walsh, Jaden Springer, Svi Mykhailiuk o Luke Cornett, que normalment no juguen, o Shai Brissett, i per part de Dallas fins i tot se'n permet el luxe de jugar Prosper, Lawson, Morris, Tim Hardaway Jr. Vull destacar aquests 5 triples del fill del mític Tim Hardaway, que jugava als Warriors als anys 90. Doncs aquest home, que últimament ja pràcticament no és més que testimonial la seva participació, avui ha jugat 12 minuts, que els ha aprofitat molt bé, anotant 15 punts. També Dwight Powell, que havia sigut pivot titular durant la lliga regular i que ara aquests últims mesos està relegat a la banqueta, i Jaden Hardy, que també ha anat participant en aquestes finals en alguns minuts. Al final, la falta d'intensitat de Boston ha sigut fonamental. A 3 minuts de la fi del tercer quart, Mazzulla es trobava amb una diferència ja tan gran que ha decidit ja treure aquests homes que us deia, a Brissett, a Mykhailiuk, ja pràcticament donant el partit
per perdut, i això ha fet que l'últim quart pràcticament no tingués cap història. Us analitzo ràpidament els jugadors més destacats del partit. Com dèiem, Luka Doncic, 29 punts, de destacar també els 21 de Kyrie Irving per part de Dallas, i per part de Boston 15 punts de Jason Tatum, i s'han quedat amb 10 tant Jaylen Brown com Jrue Holiday, que avui no ha estat massa fi en defensa ni tampoc en atac. Per part de... pel que fa als rebots, destacar els 5 rebots de Jason Tatum a Boston, 12 de Derek Lively a Dallas, que ha estat molt bo, en aquest cas l'aportació de Lively, també 5 rebots Josh Green, o 5 rebots Luka Doncic, o 4 Kyrie Irving, o 4 Daniel Gafford, el pivot, que aquí el veiem com estava intimidant. Fixeu-vos, vull destacar aquesta fotografia on es diu clarament que els Mavericks, gràcies a aquesta gran lluita defensiva, han acabat deixant en un pobre 36,2% de percentatge de llançaments en tirs de camp, que és la més baixa en uns playoffs en aquest any 2024. Per tant, és destacable aquesta fotografia on el pivot titular Daniel Gafford s'imposava aquí a Jason Tatum intentant taponar-lo. Al final, el propi Irving, que aquí el veiem també penetrant davant de Tatum, ha estat molt mòbil i ha tingut una aportació, tot i que no ha brillat en excés en les xifres. Han arribat a jugar, els dos únics jugadors de Dallas que han arribat a passar dels 30 minuts han sigut Irving amb 30 i poc i Luka Doncic 32 i poc, però és que només hi ha hagut un jugador de Boston que hagi passat dels 30 minuts, com ha sigut Derrick White, perquè realment, com us deia, hi ha hagut moltíssima rotació de jugadors gràcies a que la diferència era tan abismal que al final els entrenadors han decidit de donar el partit ja com a 3-1 a la sèrie i pensant ja en el cinquè que jugarà al TD Garden de Boston d'aquí a 3 dies. Les estadístiques finals de Doncic, com us mostro aquí amb aquesta fotografia, són molt bones, 29, 5, 5, 5, 3 robatoris fins i tot, importants, i val la pena dir que Doncic avui ha estat més tranquil, tenia el suport també d'algun jugador de futbol, antic company seu al Real Madrid a primera fila de la graderia, i Lively s'ha mostrat, com us mostro aquí, absolutament potent, amb aquesta esmaixada tan destacada que jo vull remarcar que ha sigut per mi l'home fonamental, el factor una miqueta diferencial d'aquest partit d'avui, de 5è partit de les finals. Passo ja ràpidament a desglossar la comparativa dels equips. Avui clarament favorable a Dallas, en rebots 52-31, en assistències 21-18, en robatoris 7-2, menys en taps, que ha sigut inferior 2-5, en pèrdues de pilota millor també Dallas, 8 davant 13, en tirs de camp 50, aquí ha estat fonamental, contra el 36 pobre que dèiem de Boston, en triples bastant bé, 40% per Dallas davant del 34 de Boston, destacable en els triples, el que us deia, el 5 de 7 del suplent Tim Hardaway, han acabat amb 15 de 37, hem de dir, els Mavericks, i en tirs lliures ha estat una mica millor, o bastant millor Boston, però no ha tingut massa incidència. Avui sí que les rodes jo crec que mostren coses molt interessants, que ha corregut el contraatac millor Dallas, fixeu-vos, 11-6, una diferència important, que en punts de segona oportunitat, que això vol dir la lluita, l'entrega, avui es veien amb l'aigua al coll, perquè si perdien ja la final ja estava decidida, i 16 han sigut els punts en segona opció de Dallas, davant de 2 només de Boston, i els punts a la pintura. Avui s'han volgut imposar sota el cèrcol els de Dallas, com veiem també en aquestes accions, i 60 contra 26, una diferència absolutament a destacar. Al final Dallas s'ha mostrat molt contundent i no ha tingut massa història aquest partit. Li donem des d'aquí l'enhorabona als seguidors dels Mavericks, especialment a l'Arturo Escudero de Valladolid, i ànims, però veurem què passarà en el 5è partit, que podria ser definitiu, que l'analitzarem d'aquí a poc. Que vagi bé.